Diumenge 4 de setembre, vespres. Siga amb nosaltres, Déu nostre. Senyor, veniu a ajudar-nos. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Aleluia. Himne. Creador esplèndid de la llum, que feu brollar la llum dels jorns, i que amb els raigs de llum novells vareu guarnir el començ del món. Vos que al matí i al vespre junts, el nom de dia heu imposat, la negra fosca ens ve damunt, oïu els precs que us fem plorant. Que el cor pels crims afeixugats no perdi el do de viure en pau, i que oblidat dels béns eterns no es lligui amb llaços de pecat. Que pugui el cel amb goig trucar, que guanyi el premi sempitern. De tot perill lliure siguem, de tot pecat quedem guarit, ten-nos dur, Pare pietós, i a vos, el Fill, el Pare igual que amb l'Esperit defensor, regneu per segles sense fi. Amén. Salmòdia. Antífona primera. Oracle del Senyor, el meu Senyor, seu a la meva dreta. Aleluia. Salm 109. Oracle del Senyor, el meu Senyor, seu a la meva dreta i espera que faci dels enemics l'escambell dels teus peus. Que el Senyor estigui lluny des de Sió, el poder del teu sceptre impera enmig dels enemics. I eres príncep el dia que vas néixer, tens la glòria sagrada des del si de la mare. Abans de l'aurora jo t'he engendrat. El Senyor no es desdiu del que jurà, ets sacerdot per sempre, segons l'ordre de Melquisedec. El Senyor és al teu costat i abat els reis el dia que s'indigna. Judica els pobles i els fa presoners, abat governants arreu de la terra. Pel camí veuràs el torrent, així redreçaràs el cap. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Antífona primera. Oracle del Senyor, el meu Senyor, seu a la meva dreta. Aleluia. Antífona segona. El Senyor, benigne i entranyable, instituí un memorial des dels seus prodigis. Aleluia. Salm 110. De tot cor enalteixo el Senyor amb els justos davant de tot el poble. Les obres del Senyor són grans, qui les contempla les estima. La seva gesta és gloriosa i esplèndida, es manté per sempre la seva bondat. El Senyor, benigne i entranyable, instituí un memorial dels seus prodigis, recordant-se per sempre del seu pacte, donant aliment als qui el veneren, demostra la força del seu braç, repartint al seu poble la terra dels nadius. La seva acció és irrevocable i és justa. Les seves decisions són perpètues i assegurades per sempre més. Ell les compleix fidelment i amb rectitud. Disposa de redimir el seu poble, deixa establert un pacte per sempre. El seu nom és sagrat i venerable. Venerar el Senyor és primícia de saviesa. Són molt prudents els qui el veneren. La lluança del Senyor dura per sempre. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Antífona segona. El Senyor benigne i entranyable instituí un memorial dels seus prodigis. Aleluia. Antífona tercera. El Senyor, el Déu de l'univers, és rei. Aleluia. Aleluia. És l'hora de la salvació, de la glòria i del poder del nostre Déu. Aleluia. Les seves sentències són justes, no mai errades. Aleluia, aleluia, aleluia. Lluem el nostre Déu, tots els déus servents. Aleluia. I els que els creieu en ells, petits i grans. Aleluia, aleluia, aleluia. El Senyor, el Déu de l'univers, és rei. Aleluia. Alegrem-nos-en i celebrem-ho, cantem la seva glòria. Aleluia. Aleluia, ha arribat l'hora de les noces de l'anell. Aleluia. I la seva esposa ja està engalanada. Aleluia. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi i ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Antífona tercera. El Senyor, el Déu de l'univers, és rei. Aleluia.
Lectura breu. Beneït sigui Déu, Pare de nostre Senyor Jesucrist. Pel gran amor que ens té, ens fa néixer de nou i ens ha donat una esperança viva, gràcies a la resurrecció de Jesucrist d'entre els morts. L'esperança que us dona és una heretat que res no pot destruir, ni deteriorar, ni marcir, reservada dalt al cel per a vosaltres. Creients com sou, el poder de Déu us guarda fins que obtingueu la salvació que Ell té preparada perquè es reveli a fi dels temps. Responsori breu. Sou beneït, Senyor, al firmament del cel. Sou beneït, Senyor, al firmament del cel. Glòria i lloança per sempre a vos, al firmament del cel. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant. Sou beneït, Senyor, al firmament del cel. Càntic de Maria, antífona. Ningú de nosaltres no pot ser deixeble meu si no renuncia a tot el que té. Càntic. La meva ànima magnifica el Senyor, el meu esperit celebra Déu que em salva, perquè ha mirat la petitesa de la seva serventa. Des d'ara totes les generacions em diran benaurades, perquè el Totpoderós obra en mi meravelles. El seu nom és sant, i l'amor que té als qui creuen en ell s'estén de generació en generació. Les obres del seu braç són potents, dispersa els seus homes de cor altiu, derroca els poderosos del soli i exalça els humils. Omple de béns els pobres i els rics se'n tornen sense res. Ha protegit Israel, el seu servent, com havia promès als nostres pares. S'ha recordat del seu amor a Abraham i a la seva descendència per sempre. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi i ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Ningú de vosaltres no pot ser deixeble meu si no renuncia a tot el que té. Pregàries. Aclamem amb joia al nostre Déu, que per la redempció creà novament el món i continua renovant-lo i estimant-lo, i diguem-li: renoveu, Senyor, les meravelles del vostre amor. Us donem gràcies perquè reveleu el vostre poder en tot el que heu creat i la vostra providència en l'harmonia de l'univers. Allibereu-nos del desànim, de la por, de la desesperació, pels mèrits del vostre Fill, predicador de la pau i vencedor en la creu. Animeu, Senyor, els que estimem i promovem la justícia, perquè cooperin sincerament a construir el món en la pau veritable. En virtut de la creu victoriosa, ajudeu els oprimits, deslliureu els captius, consoleu els qui sofreixen. Alimenteu els qui tenen fam, sosteniu els febles. Aquí podeu afegir altres intencions personals. Vos, que amb la resurrecció glorificareu al vostre Fill, després de mort i sepultat, feu que els difunts arribin amb ell a la glòria. Perquè ja possim l'esperit, preguem el que penetra a l'interior dels cors, tot dient: Pare nostre, que esteu en el cel, santificat sigui el vostre nom. Vingui a nosaltres el vostre regne. Facis la vostra voluntat, així a la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia, doneu-nos, Senyor, el dia d'avui, i perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem als nostres deutors. I no permeteu que nosaltres caiguem en la tentació, ans deslliureu-nos de qualsevol mal. Ó Déu, que ens heu redimit i ens heu adoptat com a fills, mireu aquests fills que tant estimeu i concediu als qui creuen en Crist la llibertat veritable i l'herència eterna. Per nosaltres, Senyor Jesucrist i el vostre Fill, que amb vos viu i regna en la unitat de l'Esperit Sant, Déu, pels segles dels segles. Amén. Que el Senyor ens beneeixi i ens guardi de tot mal i ens dugui a la vida eterna. Amén. Sisplau, subscriu-te a aquest canal i dona like a aquest vídeo. A mi m'ajuda molt saber que hi ha algú darrere, a l'altre costat. Et desitjo una bona vesprada.